Catalunya podria aconseguir finançament de forma immediata amb la seva independència. És el que ha assegurat aquest dilluns el diputat de Junts per Catalunya, Joan Canadell, a la taula rodona organitzada pel partit al Casal Pere IV. Sota el nom El dèficit fiscal, Catalunya sense Espanya, la formació va plegar una setantena de persones. Canadell va estar acompanyat per l'exdegà del Col·legi d'Economistes de Catalunya, Joan Casas, i el portaveu local, Lluís Mates. Plegats van posar sobre la taula l'impacte del dèficit fiscal tant a persones com a les petites i mitjanes empreses del país, un impacte que quantifiquen en 20.000 milions d'euros. Nosaltres sempre diem que sense Espanya doncs estaríem millor, viuríem millor els catalans, ens ho creiem, som independentistes per millorar la qualitat de vida de la gent i un dels motius és l'econòmic. I per tant, escolta, no anem contra ningú, anem a favor de Catalunya i a favor de millorar la qualitat de vida dels catalans i catalanes. Per tant, per sobre de tot, sabadellenquisme, però amb l'objectiu de la independència. L'aposta de Junts, prèvia a la independència de Catalunya, és la baixada d'impostos, com per exemple el de l'IRPF. Evidentment estem per la baixada d'impostos, perquè ho ha dit aquest cap de setmana el secretari general del partit, el que no pot ser és que nosaltres tinguem aquest dèficit fiscal i haguem de pagar encara més impostos que la resta d'Espanya. Canadell va assegurar que si Catalunya fos independent podria ser com un país nòrdic, és a dir, que tindria un alt nivell de vida.